Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Vale, doncs, ara que estem tots, començo a gravar. Això el farem en diferit i sortirà demà gravat a en directe per la ràdio, bueno, en diferit, i després ho penjaré a l'iVox, seguidament. Estarà disponible. Llavors, bé, comencem. Bona tarda i benvinguts de nou a la Deia Aquí, al programa de tertúlia política de la local Reu Tiana. Avui comptem amb la participació de la Montse Torres, representant a Junts per Catalunya Tiana, a la Gemma Linyan, en representació de Junts per Tiana, el Ferran Vallespinós, en nom del PSC, el Jaume d'Arbre, com a portaveu d'Esquerra, i finalment la regidora no adscrita, Marta Guàrdia. Gràcies a tots i totes per la vostra presència avui. I bé, avui tractarem sobretot tres temes. Un d'ells és de recent actualitat, va passar ahir. En motiu del ple que hi va haver ahir, que es va convocar el ple extraordinari, només tenia un únic punt a l'ordre del dia, que era l'aixecament del segrest de la gestió de la residència, però finalment la decisió es va ajornar per aconseguir el màxim consens possible. Llavors, arrel del que va passar ahir, el que us volia preguntar a cada un de vosaltres, que si em podíeu fer un balanç de com heu vist aquests gairebé 2 anys de segrest, com està la residència, com està ara, una mica això. Llavors, comencem, per exemple, per la Montse, que la tinc aquí dalt, i anem baixant. D'acord. Doncs, a veure, va ser una mica excepcional el que va passar ahir, doncs, en el ple, però, clar, vull dir, és que la proposta d'acord que ens va presentar, doncs, el govern no estava consensuada. Hi havia una sèrie de punts, doncs, creiem que la proposta era realment de mínim. Aleshores, durant tota la setmana vam estar rebent moltes telefonades de familiars, dels usuaris de la residència, perquè havia corregut, i ens demanaven que en aquelles condicions ells no estaven disposats a que es tornés al segrest, perquè no trobaven que hi hagués prou de seguretat pels seus familiars. Aleshores, nosaltres, doncs, som sensibles, som representants també, doncs, de les famílies, i el que nosaltres vam pensar és a veure en quin moment es podria tornar, doncs, al segrest. Tenim 4 opcions, tenim 4 punts que ens agradaria consensuar, que a més també els porten, em sembla, els altres partits polítics, almenys la majoria són coincidents, i creiem que en aquests punts és quan es tindrien les famílies seguretat, perquè ara el que tenen és angoixa, i hem de revertir aquesta angoixa per seguretat per les famílies. Hem de tornar al segrest, evidentment, quan abans possible, però ho hem de fer que les famílies se sentin segures, primer de tot, i després poder tornar també a l'empresa, doncs, la seva activitat, que és el que ha de fer. Tampoc penso que era bo aquella proposta d'acord per l'empresa. Vull dir, l'empresa també, quan se li retorni, ha de poder exercir lliurement, doncs, la seva activitat i poder fer les seves funcions i fer-les bé. Per això també volem fer una comissió, perquè creiem que d'aquesta manera les famílies se sentiran arropades, se sentiran més segures, i això també farà que l'empresa funcioni més bé. I aquesta mateixa comissió també servirà per fer una mica de pont entre la família i fer l'empresa. Jo penso que el que és tots els grups de l'oposició veiem bastant clar com s'ha de portar. Demanem, doncs, que sigui el govern qui també es faci seus, doncs, aquests punts, i llavors, doncs, anar tots junts i sortir d'aquest atzucat que fa temps que dura, i penso que l'empresa té dret a que ja li tornem i els familiars tenen dret a estar segurs. Vull dir, jo és el que vaig veure i és el que em penso. Perfecte. Seguim per la Gemma mateix. Jo crec que en 2 anys de segrest de la residència el servei no ha millorat. I amb això ja està tot dit. Vull recordar que és una residència municipal que a vegades se'ns oblida, que per tant és l'Ajuntament qui ha de vetllar, però no ara, sinó des de fa molts anys. Jo personalment a vegades he tingut la sensació que en un principi del mandat ni tan sols l'equip de govern va caure en que aquella residència era municipal i no la va tractar com calia, en aquest sentit, que les persones que hi viuen
perquè hi viuen. Són tianencs i tianenques perquè hi estan empadronats, igual que la resta de veïns i veïnes del poble, doncs tenen tot el dret de tenir els serveis coberts i ben coberts. I jo crec que durant aquests dos anys el que s'ha evidenciat és que no s'havien resolt els problemes que hi havia. Al contrari, alguns s'han anat agreujant perquè ha anat passant el temps. No s'ha resolt tampoc, o ha servit almenys aquest segrest també per agreujar encara més les males relacions que hi havia amb l'adjudicatari. I bé, si us heu fixat amb els tres comunicats que hem fet les tres forces de l'oposició, hi ha un punt coincident, i que és que l'equip de govern ha de complir el mandat del ple municipal, que és, i així va quedar, doncs cessar la regidora que té les competències en la residència municipal. És un dels punts, però és que si l'equip de govern ja no compleix ni els mandats del ple de l'Ajuntament de Tiana, doncs què més queda, no? Llavors, jo crec que l'Ajuntament ha de vetllar, per tant, pel bon servei de la residència municipal, i ho ha de fer garantint aquest bon servei tant a familiars com a residents i com a també treballadors i pel mateix adjudicatari. I a tot plegat el que ha evidenciat és doncs, una mala gestió, i el que va evidenciar el ple d'ahir és la minoria absoluta d'un govern doncs, que, clar, que no pot anar a la seva, que ho ha de negociar tot i no ho pot negociar a una hora i mitja abans d'un ple que ja està convocat i que, clar, ahir no es podia desconvocar. Ferran? Bé, bona tarda. A veure, si em permeteu una mica la broma, jo crec que el ple d'ahir va ser un ple nos interruptus, que com els coitus és ser marxa enrere, però aquestes coses normalment no funcionen. Vull dir, a veure, jo crec que és absurd convocar un ple en sense... Se't talla, Ferran, molt. ...haver negociat i fer un ple negociat. Llavors, el normal està en el ple d'ahir, havent negociat primer tota la posició i a partir en el ple el que vingui. Però el que no té sentit és convocar un ple sense haver-hi cap mena. Clar, en conseqüència, jo crec que va ser un error el ple d'ahir i és la primera vegada que l'Ajuntament de Tiana es convoca un ple per desconvocar-lo i no poder-lo celebrar. En segon lloc, el tema de la residència és un tema polèmic. Jo penso que estava en una situació complicada, sobretot escoltant familiars, fins i tot abans de la pandèmia, i la pandèmia ha acabat de complicar la situació d'aquesta residència. La prova és que en aquests moments, de les 90 places possibles, només n'hi ha 50 d'ocupades, el qual vol dir que s'ha aconseguit que la imatge que aquesta residència tingui sigui molt dolenta, perquè, evidentment, amb la demanda de places que hi ha i que la meitat de la residència de Tiana estigui buida no té cap mena de sentit. En conseqüència, jo crec que la pandèmia ha espatllat el que ja estava malament i el que no es pot fer ara és retornar en el gestor en les mateixes condicions que ja estava. En conseqüència, nosaltres creiem que hi ha que atendre una sèrie de qüestions formals, com són el tema de que la direcció ha d'estar consensuada, com diu el mateix contracte, hi ha d'haver-hi una comissió de seguiment i no es pot deixar l'abandó del que faci l'adjudicatari al portar aquesta residència, i complir tots els altres acords que han anat prenent al ple, el que ha citat la Gemma en relació a la Marta la Guàrdia, però també els acords en relació a les normes ISO, els protocols, etc etc. Per tant, la residència primer s'ha de retornar amb millors condicions i amb compromís de l'usuari, i en segon lloc hem d'aprofitar aquesta avinentesa per millorar la situació i anar cap a un nou model de residència que sigui molt diferent al que ja hi havia abans de la pandèmia. En conseqüència, jo crec que estem davant d'una crisi important. No crec que el camí sigui que el govern es tregui de sobre les puces ara i retorni en com sigui en l'adjudicatari a la gestió d'aquesta residència, i torno a insistir, els acords, el diàleg, el consensuar coses s'han de fer abans de convocar el ple, no un cop convocat i in articulo mortis intentar-ho fer.
Jo crec que tot això és prova d'una debilitat extrema d'un equip de govern i que ens ho havíem de pensar, i si sempre convé parlar, en aquestes condicions molt més. Bé, Jaume? Bueno, jo una mica, per una mica a la contra de tots vosaltres, que esteu tots molt, molt d'acord amb això, que em sembla perfecte. En relació ja, començaré amb el que ha dit el senyor Vallès-Pinós. Nosaltres, des del mes de desembre, em sembla que estem parlant de fer el retorn de la residència, estem parlant amb els grups polítics, comentant, si més no, amb la comissió de seguiment de la residència, amb els familiars, i des de primers de desembre s'està dient que hem de retornar a la residència perquè és un tema administratiu, és que és senzillament. Aquí es barreja temes polítics amb temes administratius. Vostè sabrà, senyor Vallès-Pinós, perquè va signar el contracte de la construcció de la residència, quin era el plec de clàusules i què ens permet fer aquest plec de clàusules i quin joc li dona l'Ajuntament a aquest plec de clàusules. Vostè sabrà també, ha sigut molts anys d'alcalde, que modificar un plec de clàusules no és una cosa senzilla. El concessionari té uns drets i ha d'estar d'acord amb aquestes modificacions. Voler ara canviar el sistema de la residència i tot això em sembla una mica un tema populista, perquè vostè sap que és molt difícil poder canviar les regles de joc a mig del partit. La residència té una concessió de 40 anys. Estem més o menys en l'any, si no vaig errat, en l'any 16 o 15 o per allà. O sigui, encara té 25 més una pròrroga de 20 anys més. Canviar les regles de joc a mig partit és molt complicat. I ho dic ara que estem amb el govern, fent la tasca de govern, o ho diria també a l'oposició per la responsabilitat que comporta fer aquest canvi de regles de joc enmig del partit. En relació a que va ser un plenus interruptus, sí, totalment, va ser un plenus interruptus. Ha estat molt ben portada aquesta paraula, però nosaltres hem intentat arribar al consens des del primer moment. Que es vulgui aprofitar aquest fet administratiu per fer encabir una proposta política, que no és un acord del ple, és una moció que es va passar al ple, en la qual es deien una sèrie de coses que també recordem, que el secretari va dir que ojo amb quins acords preníem si no hi havia un informe jurídic. Sembla que això li va dir a vostè, senyora Torres, el dia del ple. O sigui, que el secretari va advertir de la possible il·legalitat que hi havia en prendre un acord en relació a això i al final va prendre la forma de moció. O sigui, que acords del ple, no se n'ha pres cap acord del ple, perquè si hagués pres un acord del ple per part de l'equip de govern, evidentment la senyora Guàrdia estaria cessada. Jo he dit mandat del ple, no he dit un acord. Sí, vale. No, jo també per al·lusions voldria dir una cosa. Senyor Dabra, no. Doncs el mandat del ple que... És molt diferent, aquesta proposta, i per tant cau tot el que acaba de dir. Sí. En aquesta proposta que es va fer en el seu moment, el secretari va advertir de la possible il·legalitat en cas de voler fer, de voler-ho tirar endavant. Un nomenament que es fa i es desfà, senyor Dabra, i no és il·legal. D'arbre. Té el mateix vici que el senyor Salvatierra. Sempre em bategen, esperi. Escriure el meu nom. No, però jo crec que... Jo per al·lusions... Un moment. El senyor Dabra, que es limiti a respondre el que ha de respondre i que no emboliqui la troca i no hi distregui. Que si el seu cognom o que si jo tinc el mateix defecte que el senyor Salvatierra, ho demano. O sigui, aquí tots estem donant arguments i responent amb educació. I vostè sempre acaba, traient-nos, traient-se de les xiquetes tontes perquè la gent no se'n... No, és vostè que m'ha interromput a mi amb mala educació, perquè jo estava exposant, vostè va corregir el demandat en vez d'acord. D'acord. Però m'ha corregit i no parli d'educació perquè vostè m'interromp a mi en el meu parlar. Llavors, en relació a la residència municipal s'han fet moltes coses. S'han regularitzat cànons, s'ha regularitzat l'IBI, que ningú havia pensat en que la residència havia de pagar IBI. Bueno, ara s'ha liquidat 4 anys d'IBI. Bueno, males relacions amb l'adjudicatari. Jo no ho definiria així, i que no han empitjorat. Les relacions amb l'adjudicatari sempre han sigut tenses, perquè ell té un contracte i vol fer el seu contracte
i l'Ajuntament, bueno, penses, no han empitjorat. Vull dir, jo amb el senyor Ortiga puc parlar, sempre que ell vulgui parlar amb mi no tinc cap problema, i amb els advocats igual. El que passa que en aquest mandat sí que li ha quedat clar en el senyor Ortiga que ell és concessionari de l'Ajuntament de Tiana. I això li ha quedat clar que fins a aquest ple, sembla que, fins a aquest mandat, em sembla que no ho tenia clar. Bé, doncs, i després acabarem amb la Marta. I si voleu, abans de passar al següent tema, tindrem una altra ronda per qui vulgui tornar a intervenir, vale? Jo voldria dir alguna cosa. Vale. Jo també. Bueno, si no us sap greu, primer el que faré és donar les gràcies a tots els treballadors perquè ningú se n'ha recordat, val? A tots els treballadors de la residència que ha patit el que ha patit a la pandèmia. Que se'ls ha dit que fins i tot per culpa d'ells ha entrat el Covid i això és el més injust que pot haver-hi. També m'agradaria agrair des d'aquí als familiars que han tingut molta paciència, i això se'ls ha de dir, han tingut molta paciència. Agrair també a BCA tot l'esforç que ha fet amb la primera onada de la pandèmia, que això també és d'agrair, perquè si haguessin dit que no haguessin posat al capdavant i ho van fer-ho. I per últim, també agrair als interventors que han passat, perquè realment se'ls ha dit de tot, pobres. I sobretot en el Lluís, que segueix allà el dia a dia amb el millor somriure possible per tirar endavant. Vale, què puc dir jo de la residència? Realment no heu viscut vosaltres el que hem viscut nosaltres, sincerament. No ho heu viscut. Per què? Perquè vosaltres estàveu fora i nosaltres estàvem a dins. És la diferència. Hem viscut 2 anys molt complicats, però molt, eh? O sigui, no us ho podeu imaginar, lo complicats que han sigut. Realment, per què s'ha de retornar a la residència? Molt fàcil, perquè ja no tenim eines. No hi ha cap eina, ja. Les denúncies, les de l'alcaldessa i les familiars han sortit desestimades i la pandèmia està estabilitzada. Ara em direu, estabilitzada? No. No, sí, està estabilitzada. Tenim una residència molt sectoritzada, val? I no hi ha on aguantar-se el no retornar-la. Què passa si no retorna? Una denúncia patrimonial que ens podrà fer brofar. Això és el que ens juguem ara si no retorna aquesta residència. Estem d'acord en que es poden pactar qualsevol punt, lògicament. Nosaltres estem d'acord amb arribar a un consens i suposo que brofar no hi haurà cap problema amb arribar a qualsevol consens. Però al meu punt hi haurà molt que discutir-lo. Perquè una cosa és la vessant política i l'altra és la vessant personal que vosaltres esteu utilitzant. I després l'altra és la vessant residencial, clar, lògicament. Val? Perquè jo veig més una cosa personal que més aviat per la meva tasca que estic fent a la residència que vosaltres ni la sabeu, perquè mai s'ha preguntat. Val? També hagués agradat que en aquests 2 anys l'oposició, a part de fer-nos preguntes en el ple, que és un constant, fora del ple, ens haguéssiu donat un cop de mà. Una trucada, un correu, qualsevol cosa per donar-nos ajut. No l'hem tingut, eh? Això sí, en els plens, ple, de preguntes. Ho trobo molt bé, eh? Perquè vosaltres heu de mirar que tot funcioni. Però a l'any, ja en són 2, eh? 2 anys, 23 mesos, no només tenen un dia cada mes. Tenen uns quants més. Queda molt bé en el ple a dir que fem malament, que tot ho fem malament, que no, que anem tard i malament. Però és que no anem ni tard ni malament. És que vosaltres no heu fet res per donar un cop de mà en el moment pitjor que ha passat Tiana. Val? Perquè nosaltres ens vam arremangar i vam fer tot el possible, no per la residència, no, pel poble. Pel poble. I vosaltres l'únic que heu intentat fer és treure rèdit polític. Jo penso que d'una pandèmia no s'hauria d'haver tret rèdit polític de ningú. El que hauríem tingut que fer és remar tots en el mateix sentit i després ja ens haguéssim tirat els plats pel cap, seguríssim, eh? Però primer hauríem d'haver sortit junts, plegats, com ho voleu dir, més igual com dir-ho, d'aquesta pandèmia tots, a l'hora, i benvinguts. Que l'únic que ha fet és encara distanciar-nos més i discutir-nos més. I això és el que a mi penso que és el pitjor que ens ha pogut passar, a part de la pandèmia. Torno a dir, la residència, a dia d'avui, us puc fer el croquis, eh? Tenim 12 persones en positiu, estan sectoritzades amb 3 plantes, la planta primera és verda, la planta baixa, espera que ho tinc aquí apuntat per no descuidar-m'ho, eh? La planta primera és verda, la segona és taronja i la tercera és vermella.
Val? Està tot sectoritzat, no hi ha, em sembla que només tenim una persona derivada, tota la resta són asimptomàtics. Perquè ara em preguntareu, per què hi ha tantes persones, 12 persones amb Covid? Perquè són una família i conviuen junts. Què passa amb una família quan entra el Covid? Amb l'Omicron, sobretot, que han acabat tots amb el Covid. Però tenim la sort que són asimptomàtics. Estan bé. Què passa? Que el dia 0 i el dia 4 se'ls fa PCR i el desè dia es baixen a la planta neta. I és el que s'està fent. En breu hi haurà 7 persones que baixaran a la planta verda. Per què? Perquè hi ha 3 grups bombolles a dins de la mateixa planta. Perquè són de 3 dates diferents. No ens hem d'espantar perquè hi ha 12 persones. I és perquè són una gran família, és així, val? I es van, ens agradi o no, es van infectant de mica en mica. La residència està classificada a taronja perquè té una gran sectorització molt bona, com he dit abans, i l'únic que hem de fer és, entre tots, liderar el poder, entre tots, arribar a un consens i fer aquest retorn, que és el millor que podíem fer per al poble Tiana. Jo ja no dic pel poble Tiana és el millor, perquè si no ens arrisquem a que Borfar faci legalment, ens faci una denúncia, i això és el pitjor que ens podria passar. D'acord. Ara la Montse, perquè és la primera que m'ha demanat al·lusions, i després els altres, d'acord? A veure, sí, no, quan el senyor Dabra deia que això des del desembre sí que n'hem estat parlant, però hem estat parlant de com havia anat doncs, tot el tema del segrest, de com havia anat doncs, la interlocutòria, doncs ens ha explicat, però del tema del segrest i amb quines condicions, la primera notícia va ser la setmana passada. Vull dir, que de consensuat no n'està, vull dir, sí que n'han parlat i sobretot jo li he preguntat en reiterades ocasions com estava aquest tema. I vostè, bueno, ja en parlarem, sí, encara no tenim l'informe de l'advocada, però jo trobo que era un tema que jo pensava que havíem de parlar, doncs, del retorn, doncs, com es feia, no de tot el passat, perquè sempre quan parlem del tema de la residència, vull dir, anem des de tots els inicis. Allò ja ha passat, ha sigut molt greu, d'acord, però mirem ara en el futur, perquè les famílies ara estan angoixades i el que se'ls ha de donar és seguretat. El tema de polititzar-ho, això és molt fàcil de dir-ho. No és que ho hagin polititzat, ni ho han posat nosaltres, vull dir, ens ho han dit les famílies que no volen aquests interlocutors. I jo no vull dir que tot ho hagin fet malament. Estic convençuda que ho han fet bé moltes coses, les persones que hi ha, però no del tot, no del tot, ni moltes coses han fallat i greument. I per això les famílies no els hi mereix la confiança. I són les mateixes famílies les que ens han demanat que surtin aquestes persones, ja no nosaltres. És cert que jo vaig fer una moció que, per cert, va sortir aprovada perquè se li retirés la delegació a la senyora Guàrdia. I és cert que el senyor secretari en aquell moment em va fer retirar 2 punts. Eren 2 punts sobre el sou que se li estava pagant a la senyora Guàrdia, que ella mateixa, a l'octubre, va dir que renunciava. En aquell ple, qui renunciava des d'ara mateix. Bueno, no sé quina confiança es pot mereix una persona que diu això en un ple, però que després no compleix. Vull dir, això també queda dit. I jo m'agradaria mirar endavant, ja no donar més voltes a el que ha passat. Mirem endavant, mirem de posar-nos d'acord tots els grups municipals i mirem a veure com es fa el retorn, però que sigui sobretot amb seguretat per la família i pels usuaris, pel benestar d'aquestes persones. Perquè és evident que d'aquí 4 dies ens tocarà anar-hi a nosaltres. Vull dir, i ens voldrem trobar, vull dir, amb una residència que funcione, que estiguem bé i que els dies últims de la nostra vida siguin el màxim de feliços possibles. Això és el que voldríem. Ja no dic res més, jo tiraria endavant, perquè si no, no arribarem a cap més tema. Perfecte. La Gemma i el Ferran, que m'han demanat també paraula. Sí, no, només dues coses. Recordar que això no és el ple municipal, que això és una tertúlia de ràdio i que, per tant, ens podem interpel·lar amb tota l'educació que vulguem, però ens podem interpel·lar, perquè si estiguéssim al ple doncs seria una altra història i està regit pel ROM. Però la tertúlia de ràdio no, senyor d'arbre. Després, jo crec que un dels problemes que hi ha és que nosaltres som polítics, no som tècnics, i sí que anem de fer de política. I el problema és que vostès estan fent de tècnics sense qualificació i així ens va. I així ens va. Després, directament per Esquerra Republicana. Ningú havia pensat que s'havia de pagar l'IBI, però si la residència ha estat la major part dels anys en mans d'Esquerra Republicana. Però què m'està explicant, senyor Dabra? Però sí, la senyora Marta Guàrdia va ser regidora de la residència fa molt de temps i prèviament no és que ho va ser també Esquerra Republicana.
Però què m'està dient? Que a vostès els he agafat això per sorpresa. El gestor d'un servei no té per què saber els impostos que ha de pagar, però sí que entre tots sí que ho han de saber-ho. Tampoc... Però haurien de saber vostès que estaven a l'Ajuntament, al govern, portant la residència. Com estava el tema del pagament de l'IBI, de la residència o del pagament dels cànons. Em sembla que no ha fet cap interpel·lació en aquests anys. Però a veure, vostès no portaven la residència durant molts anys. Què li estava dient vostè ara al Ferran Vallespinós? Que vostès han arreglat l'IBI. Però si la residència la tenia Esquerra, si va estar molt... A mi no em podia dir res perquè... Quan... La residència. El govern no ens enganyem. Vull dir, el govern el tenia el PSC. I Esquerra? No és la responsabilitat... Perdoni, Esquerra porta molts anys de govern, Tiana, senyor Dabra, que no van entrar fa 2 anys i mig, que porten molts anys, que porten des del 1995, el govern, menys un parèntesi de 4 anys. Home, per favor, que la gent de Tiana no es tonta. Em permet intervindre el debat? Endavant, Ferran. Em permet intervindre el debat? Perquè a mi em sembla... No, em sembla que porta una deriva absurda aquest debat cap a on ho estem emportant, però vull dir, podem dir el que sigui. Jo el que no sabia és que avui veníem a parlar d'heroïnes i heroïcitats, perquè si arribo a saber que tenia que sentir el discurs de la senyora Guàrdia, m'hagués llegit Agustina d'Aragón, que per cert era catalana i m'hagués entrat una mica. A veure, el tema aquí és molt clar. Si tan bé s'ha fet tot, per què no fem una enquesta als familiars i que els familiars ens diguin lo contents que estan i com aplaudeixen de mans i de peus i de caps i d'orelles amb lo contents que ha anat tot? Si els familiars ens estan demanant lo que vam presentar ahir en la nota de premsa. Per tant, algú es deu haver fet malament. En tot cas, en aquests moments no volia acceptar això, saps? Però el nucli de la qüestió és qui va prendre la iniciativa per segrestar les residents? La va prendre una persona molt concreta. Perquè ara passa el mort als altres per retornar el segrest quan ha fracassat a nivell judicial. Perquè aquí estem acostumats que les coses es porten ràpidament als jutjats i després acaben com el tomàquet. En conseqüència, qui va agafar la responsabilitat de segrestar aquesta residència hauria de ser la principal responsable de retornar-ho en condicions. I senyor Darbre, que consti que no vull canviar les regles de joc. Si vostè es llegeix el plec de condicions, veurà que hi ha un article que diu que el director de la residència s'ha de consensuar entre l'Ajuntament i el concessionari. I això no és canviar cap regla de joc. Per tant, demanem que el proper director no sigui el que Profart digui que vol posar, sinó que es consensi entre l'Ajuntament i el concessionari. I en aquest marc es poden pactar totes les coses que vam dir. Aquesta és la situació. Ara, retornar a la residència, perquè ens ho diu administrativament que ho hem de fer de qualsevol manera, serà posant-nos en la situació pitjor de totes. Ah, un moment. Espera, Jaume. Una puntualització sobre el tema d'això, perquè vostè està dient que volen un altre model de residència. Això no passa només per canviar el director, passa per canviar el model de residència. Ara no barregem coses. No digui que diu que l'article 31.3, que és aquest, o 31.1 del plec de clàusules, diu que el director d'explotació l'ha de posar al concessionari i en el 31.3 diu que aquest ha d'estar consensuat per l'Ajuntament. Val. Això estava a l'acord d'ahir del ple? Sí, això està així en l'acord. I era en l'acord de ple. I l'altre tema, qui va aprovar el segrest? El va aprovar el ple amb 8 vots. 4 d'Esquerra, 2 de Junts per Catalunya... A proposta de qui? Perdó, senyora Llinyan, 2 de Junts per Catalunya i 2 del PSC. I és qui va aprovar el segrest. No li deia que no això, li deia que no una altra cosa. Jo he dit que a proposta de qui es va fer això? A proposta del ple. Va ser una proposta. No, el ple no proposa. Senyora Àrbora. És que estem fent trampes sempre. És que depèn com. Qui mana és l'alcaldessa i és l'equip de govern i depèn qui, el marrón és l'Ajuntament. És que depèn com. Marquem les regles. L'alcaldessa pren unes decisions com ahir, que era de retirar la proposta. La residència és a l'alcalde. Home, no. És que fem trampes. I no diguis de fer trampes perquè vostè també n'està fent. Jo moltes gràcies. Amb el tema de l'IBI. Qui portava la gestió de la residència? Doncs la portava l'Ajuntament i hi havia un concessionari. Escolti'm, l'Ajuntament són 13 regidors. L'Ajuntament són 13 regidors. Doncs l'equip de govern... Però tots són tots iguals ara, perquè per depèn que
sí que són ajuntament, els de l'oposició, i per depèn que no. A veure si, si es pot aclarir també una miqueta, perquè si anem canviant sempre les regles del joc, no n'encertarem mai, per vostè. Equip de govern, sí. L'equip de govern. Ah, jo, us sap greu si parlo, encara que vosaltres penseu que jo no puc? Endavant. Vale? Si m'escolteu bé, si no també. Vale? Sí, senyor Vallespinós, jo he rebut un WhatsApp igual que ha rebut tothom de nosaltres, on un dels punts posa balanç de la residència. Punto pelota. M'ha entès? Doncs pues ja està. Ni heroïcitat ni qui sigui. Posa balanç. Si, si de repassa el que ha explicat vostè... Estic parlant jo. Va, posa balanç. És un debat, de això. Que vostè no és l'alcaldessa, que no, no és un debat. És un debat. Escolti'm, jo estic aguantant aquí que tothom diu i quan... Bueno, doncs, escolti'm, la seva responsabilitat comporta això, aguantar estic, també. Quan, estic dient, no plegui. Allà posava... Allà si ara posa, no li pot dir res, plegui. Allà posa un punt on te posava balanç de la residència. I és el que he fet jo. Balanç de la residència. I ja està. Vale? Un altre. Doncs pues miri, li dono la raó. S'ha fet una enquesta, senyor Vallespinós. Ens hem avançat. Val? L'ensenyarem amb la memòria del 2020. Hi ha una enquesta. Amb la memòria de quin any? Del 2020. Del 2020. Clar, clar. Home, però no és recent, aquesta. Però si és abans del segrest, però aquesta és... Però hi ha una enquesta. Però no faci trampes. Però faci ara l'enquesta. És del 2020 o és ara? Faci ara l'enquesta. Després del segrest. Home. No abans. L'enquesta... Jo penso que som tots de riure. És de riure. A veure, el que no podem fer és fer una enquesta ara i posar-la, ajuntar-la amb el 2020. Home, però si s'ha de valorar el segrest, no val una enquesta feta el 2020 que encara no s'havia segrestat. A veure, una mica de coherència. Un moment, A veure, senyora Liñán, senyora i senyora Torra, el que es valora... Parlem els dos a la vegada, no s'entén. A veure, el que es valora és la residència, no el segrest. Valorem la qualitat de la residència, disculpeu-me. D'acord? Jo, vosaltres, aneu cap on voleu. No, vale? Però és molt que diferent molt, qui la gestiona. És molt diferent qui la gestiona. Clar, si aquests dos últims dos anys l'estan gestionant vostè, senyora Guàrdia, que s'està posant la medalla, no, doncs volem no. Saber, volem saber jo no l'he gestionada, cuidado. Vinga, fem l'enquesta, però amb els dos anys, moment. No abans... Hem posat un interventor i s'ha fet l'interventor. No l'he gestionat jo, només faltaria. Jo no soc la regidora de la residència. Però jo soc la política. Té les competències delegades. Vale, i ja ho era. La política. I ja ho era en l'anterior mandat, abans de plegar, per cert, del govern. Bueno, vaig estar un any, un any i alguna cosa. És igual, ja va estar més que jo. A veure. Ah, això anava a dir enveja. Ui, el que vostè té sí, és enveja. Simplement, vostè... pura i dura enveja. Perdoni, vale? Senyora Guàrdia, però jo a vostè... Seràs envejosa, no, seràs envejosa, no, no, Gemma. Vale? Poc envejosa. Jo si puc envejar alguna cosa a algú, doncs ara mateix a la Montse no, no, Torres, no que mi. És no, no, la que no té més mi, paciència de i la que té més paciència als plens. Però a vostè no li envejo res. No, no, jo no dic a mi, de que govern està aquí ha i vostès esteu on esteu. No, si el govern està com està i nosaltres estem com on estem, està? No li on tinc està? Cap enveja. La veritat és que no li tinc cap enveja. Cap. I ara seguim amb el bucle. No, canviem de tema, si de cas la Marta que digui, no? Sí, si us sembla bé, passem a la segona part de la tertúlia. El següent tema que tractarem és un assumpte que no es pot considerar novetat perquè ha sigut objecte de debat durant molts anys. Em refereixo al funcionament del consultori local de salut i sobretot per la insatisfacció i queixes reiterades dels usuaris. Llavors, sobretot trec aquest tema perquè ara ha tornat un altre cop a ser notícia per l'anunci que va fer l'equip de govern de la intenció de construir un nou CAP. Llavors, són dues preguntes. La primera és, quina manca de prestacions té l'actual consistori i de quina manera, de l'actual consultori i com podria millorar? És a dir, el que hi ha ara al consultori local d'ara i per què és necessari comptar amb un CAP. ¿Vale? Llavors, la primera part d'aquest tema ens centrarem en el consultori local actual, les prestacions que té i com es podria millorar. D'acord? Començo també? Jo crec que pot començar el govern, no, també, a explicar alguna cosa. O ja s'han explicat amb un comunicat que van fer, que després... No. Ho dic perquè, al final, pobra Montse, sempre li toca amb ella trencar el foc. I no és just. Podrien canviar també l'ordre d'intervencions i tot això. Sí, no hi ha cap problema. D'acord, doncs comencem pel Jaume.
Bueno, ara el consultori hem de distingir molt fàcilment entre un consultori i el CAP, per exemple, que hi ha amb un gat o altres indrets. Per què hi ha un consultori a Tiana? Pues pel nivell, pel nombre de població que tenim. I ara es donen les prestacions de pediatria, d'infermeria i el metge, l'analítica, la medicina de família, odontologia, els crònics. Val? I sabem que hi ha queixes, sobretot amb el tema de la recepció de trucades, malgrat que hi ha un call center que truca. Nosaltres creiem que aquest CAP, a part de que és molt petit, i ara amb el Covid encara doncs, ha quedat molt més palesat, que el tamany d'aquest CAP, bueno, d'aquest consultori, perdó, que va solucionar problemes en el seu moment, ara ha quedat petit. I hem de canviar, hem d'anar a altres bandes, nosaltres, el grup d'Esquerra, vam planificar pel creixement de Tiana, vam fer una recollida de signatures per fer un nou CAP. Hem estat 2 anys i mig perquè la Generalitat ens digui que ens farà un CAP a Tiana, després d'haver estudiat que l'índex de creixement demogràfic sí que farà que d'aquí molt poc temps superem els 10.000 habitants i llavors la Generalitat està obligada a construir aquest equipament. BCA ha dit que sí, que endavant, que és correcte, que s'ha de fer un CAP perquè s'han de donar més prestacions a Tiana perquè té una població important. I s'han fet diverses reunions amb la Generalitat i l'únic que ens ha imposat la Generalitat és l'oferiment d'un terreny, d'un solar que estigui qualificat com a equipament, com a 7B, a la qualificació del Pla Urbanístic Metropolità, i que estigui ben comunicat. A partir d'aquí, doncs, bueno, ens demanen també una sèrie de mètodes que siguin edificables i tal. I nosaltres s'ha proposat aquest terreny, però no vol dir que s'hagi decidit aquest terreny. Ara cal que hi hagi un informe de la Generalitat si és correcte o no, i després, evidentment, parlar amb veïns i amb la resta del municipi. Es pot obrir un procés participatiu perquè amb això mai ens hem amagat. Vull dir, amb això estem absolutament oberts a que participi totes les persones de Tiana en coses que poden afectar en el seu esdevenir. Per tant, nosaltres ho tiraríem endavant sempre i quan hi hagi consens amb les persones. Si em permeteu, puc parlar? Tant et toca, sí. Sí. A veure, senyor D'Arbre, jo crec que abans de dir un terreny, aquest consens, aquesta participació, parlar amb els veïns, hauria de ser anterior. El que no val és dir, bueno, proposo aquest terreny, i quan ja he dit proposo aquest terreny i dono aquestes dades a la Generalitat, després inicio un procés de participació. Això sembla més aviat fer un pastís i després posar-hi la cirereta. Per tant, jo crec que aquest debat ha de partir, primer, d'un anàlisi comparatiu de tots els terrenys d'equipaments que té el municipi i, en segon lloc, una participació ciutadana. Però jo vull aclarir-vos el tema perquè algunes de les coses que ha dit el senyor D'Arbre crec que no són correctes. Tiana ja té un CAP. Tiana ja té un CAP. Perquè el CAP de baix es diu CAP Montgat i Tiana. Per tant, el CAP de Tiana ara està Montgat, que és un CAP comú. I en aquells moments, quan es va fer el CAP d'allà baix, nosaltres vam aconseguir que estava en el govern, que se seguís mantenint el consultori de Tiana per donar un servei més proper a la gent gran, etc etc. Però el que hi ha ara a Tiana no és cap CAP, és un centre de salut i el CAP el tenim a Montgat. Per tant, ara el que caldria demanar a la Generalitat és que aquest CAP que convertim en Montgat, com també compartim la deixalleria i compartim altres coses, fos el CAP de Montgat i Tiana tingués el seu proper CAP. I el servei de consultori, que té moltes deficiències, però que evidentment ha ajudat molt a la gent de Tiana, és un ajut que es va aconseguir en el moment que es va crear el CAP, perquè si no l'anaven a tancar i tot s'hagués hagut d'anar a fer a Montgat. Insisteixo, ha fet el seu servei, però tant pel creixement del nombre d'habitants com per les noves necessitats, s'ha fet curt aquest centre de salut.
En conseqüència, hem d'anar per un nou CAP, però abans de dir el posarem a Pompeu i Cafabra i després dir ja ho parlarem i ja farem participació, crec que s'ha de fer un estudi seriós de tots els equipaments que tenim, buscar el millor lloc i un cop objectivament i tècnicament s'hagi escollit aquest lloc, començar la participació amb la gent, però no començar la casa per la teulada. Sí, a mi el que m'agradaria, completant una mica el que diu el Ferran, és un centre de salut pensat en aquell moment per 2.000 habitants, equiparable a un centre de salut rural amb uns serveis bàsics, molt, molt bàsics. Tiana és evident que s'ha fet gran, té més de 9.000 habitants i durant aquests anys doncs, no s'han incrementat les prestacions. Llavors, abans de fer segons què, millorem les prestacions també del centre de salut, que això és més ràpid de fer que no començar a tots els tràmits, perquè no s'han començat, començar tots els tràmits per construir un edifici nou i dotar-lo de finançament i fer-lo i dotar-lo del contingut que necessita i, evidentment, d'esquenes als veïns. Junts per Tiana va entrar a l'Ajuntament al maig del 2015 i a l'octubre va portar una primera pregunta ja justament sobre el dèficit de les prestacions del centre de salut de Tiana. I en aquell moment, perquè hi havia moltíssimes queixes, i en aquell moment la regidora de torn doncs, ens va dir que no li constaven les queixes. També és casualitat, i no és que li tingui mania, però és que la regidora en aquell moment era la senyora Guàrdia, que estava per Esquerra Republicana al govern. I a partir d'allà nosaltres vam començar a planificar, bueno, és que si som un poble gran hem de tenir els serveis que necessitem i així estava plasmat també en el programa electoral. Ara, de cop i volta, la gent aquí es desperta, no sé encara per què, perquè com que ens ho trobem tot com un bolet, resulta que ara que el més important és fer un edifici nou, un CAP i anunciar a bombo i platret un acord que jo crec que és una mica fantasma, sense haver parlat amb els veïns, sense saber... sense conèixer el poble. Vull dir, és que no es poden anunciar les coses donant-les per fet i després quan es queixen els veïns intentar fer-los creure que allò només era una proposta i que a sobre és una proposta de tot l'Ajuntament. És que vostès quan els interessa ens pengen el mort a nosaltres i quan no els interessa la medalla llavors és només l'equip de govern. És que han canviat el discurs i han arribat a dir que el del carrer Pompeu Fabra és una proposta. Escolti'm, no, ho van donar per fet. I quan s'aprova la moció que presenta el PSC per millorar el centre de salut i per fer un nou CAP, justament per poder-los votar a favor d'aquella proposta, nosaltres fem retirar el lloc, perquè bueno, ja el consensuarem el lloc, ja ho mirarem amb els tècnics quin és el millor lloc. Però les presses, jo crec que sí que són presses electorals per penjar-se medalles i per demostrar que sí que fan alguna cosa, perquè cada cosa que tiren endavant després l'han de tirar enrere, perquè no la plantegen bé, doncs els va fer donar un altre pas en fals. Un altre pas en fals. I ara això tampoc se n'ha sabut res, perquè aquest anunci que van fer per les xarxes, fotent en el mateix sac tots els partits, com que és un projecte de l'Ajuntament, l'oposició no en tenia ni idea, quan vostès ho van anunciar. Ni idea. Aviam, si es va triar aquest terreny, no sé quants... Ja està triat, per tant, ja està triat. No sé quants terrenys hi ha... Ja està triat, no, és que com que primer el tria, després l'alcaldessa diu que no, i ara vostè diu que sí. Em fa molta gràcia que diuen triar la millor proposta tècnica, val? En relació a tots els terrenys de 7D, aquest és el més gran que hi ha, no? Ara mateix. I què? No és cert, senyor Darba. Sí. Això és el senyor Vallespinós, ho estava dient vostè ara. No és cert, senyor Darba, no és cert. Vostè no és cert. Acaba de dir ara, vull dir, està gravat, buscar el millor lloc i fer la participació. Sí, però no, el que vull dir és que no és cert que sigui el terreny 7B més gran que té Tiana. Això és mentida, senyor Darba. Ah, sí? Sí. Sí. Doncs pues miri, vagi a l'aparcament de la Petanca allà al costat de l'església, miri quina qualificació té i digui'm si és més gran o més petit. Pues li puc dir, senyor Vallespinós, ara mateix, que estem modificant el planejament per canviar el 6D que té allò de qualificació per una qualificació 7B. O sigui, no em vingui amb tonteries ni amb... No, jo tonteries poques, vostè fa més que jo. Allò és un 6B, és un 6B i s'està estudiant, ara s'està fent la modificació de Pla General Metropolità. I què és un 6B, segons vostè? 6B són parcs i jardins. I llavors per què hi ha un pàrquing?
Bueno, pues perquè algun ajuntament, algun, perdó, algun equip de govern va decidir que allà hi hagués un pàrquing. En el que vostè també hi era, eh? No, jo no, jo no. Jo hi he el seu partit, el no seu partit, anys, eh? El seu partit, que no porta molts anys al govern, senyor. Ah, però jo no. És que vostè, com que no hi era, es pot inventar. No, de la mateixa manera que no vol confondre l'Ajuntament amb l'equip de govern, no confongui a una persona que no ha estat en anteriors equips de govern. Però el seu partit sí. Ah, no, el meu partit sí. I no li digui al Ferran Vallès Pinós que era el seu govern. Era, a veure, era un govern de PSC i Esquerra Republicana. Assumeixin els seus errors al llarg de la història. A lo millor un govern de gent partiant amb convergències, que no ho sé, senyora Lillet. Escolti una cosa. Com es va servir el pàrquing allà? Jo crec que hi va tirar endavant la modificació de planejament que era necessària. I ho està fent vostè, la modificació de planejament, ara? No, jo no, jo no. Ara s'està engegant, i ho sap els partits de l'oposició. Què és engegar? Què és engegar? El què? Engegar, què és engegar? Doncs s'està fent els estudis preliminars per fer tota la modificació de planejament al voltant de les Rieres de Tiana, però no crec que sigui el moment de parlar d'aquest tema. És un tema que... No, però això ho haurà encarregat el govern, dic jo, no? O ha encarregat l'oposició en engegar això? No, però si l'oposició està informadíssima d'això. No, jo dic qui ho ha engegat. Qui ho ha engegat? Doncs es va engegar, no sé, jo suposo que... El senyor Hernández. Jo crec que ha sigut el govern. El govern, no? Però el govern, des del govern, no? Sí, des del govern el senyor Hernández. Perquè el senyor Hernández des de l'oposició engega la requalificació del PGM, ja és de traca, eh? Sí, ho va engegar ell, ho va engegar ell. Vull parlar del CAP. A veure, nosaltres el que pensem és que s'hauria de fer una previsió del que volem que sigui Tiana d'aquí 10 anys, perquè està creixent molt i és cert que el consultori que tenim a Tiana ha fet un bon servei, perquè a més hem tingut sort que hi havia uns bons professionals, però també ens van dir que hi hauria un psicòleg i un treballador social, el treballador social va arribar, però el psicòleg no. Aleshores, primer de tot hem de mirar quin poble volem, si volem que tingui 15.000 habitants fins a 12.000, en 10 anys quina població estimem que hi haurà. I en funció d'això hem de mirar el pla d'equipaments que ara comentava el senyor d'Arbre i mirar, que ens l'han passat doncs no fa gaire i l'estem mirant, i veure, trobar el lloc més adequat. Vull dir, ara de moment el pla d'equipaments està en la fase 1, que és l'estratègic, que és l'analítica i diagnosi. I per tant, doncs, en aquest moment és quan hem d'analitzar i hem de diagnosticar quins són els canvis que es poden fer. Si un B6 es passa amb un altre o com ho fem. I a partir d'aquí, aleshores ja farem doncs, un altre, mirarem la proposta d'estratègies i aquí indicarem la ubicació del futur CAP, si és que decidim fer-ne un futur CAP, o també hi ha una possibilitat, que és el de Montgat, ampliar-lo i fer-lo molt més gran. Això és una cosa que potser també la població hauria de dir que es podria fer també el de Montgat-Tiana, que està fet molt més gran, i tenia ja molts més serveis, que també hi hagués radiografies, que s'hi poguessin fer. També ho deixo a l'aire, també és una possibilitat. Potser no cal que cada poble tinguem allò al nostre cap. Vull dir, a la millor també és una manera d'estalviar i tenir més rendibilitat a tot l'instrumental i tota la maquinària que es necessita, que és molt cara. De totes maneres, si volguéssim fer un cap, doncs bueno, nosaltres ho hem estat mirant i fins i tot la Casa de la Palmera, no sé si allà hi cabria, també podria fer un intercanvi, doncs tampoc està com un lloc de serveis, però també a la millor es podria fer un intercanvi i posar-ho allà amb uns pàrquings a sota. No sé, hi ha mil possibilitats que s'han de fer. Vull dir, però clar, això jo penso que també ha de ser una cosa consensuada. Vull dir, no fer-ho i tirar-ho al diari, que tothom ens n'assabentem doncs, per la revista, que mira, sorpresa, ara farem un cap. I ningú en sabia res. Vull dir, penso que la manera de fer és consensuar-ho. I més amb un ajuntament que està en minoria. Perquè tots és la primera sorpresa. I penso que de voluntat no es poden queixar que en tenen. Penso que és interessant per Tiana. Vull dir, aquest CAP, la seva realització, jo, com a mínim 3-4 anys, és el mínim que es trigarà en fer-se entre que es fa el projecte i es construeix. Jo conto que si es tira endavant, sigui aquesta ubicació o sigui l'altra, o sigui una altra de Tiana, com a mínim 3-4 anys perquè el CAP doni servei. Jo el que vull dir és que hem d'estenir molt clar què és el que volem. Què és el que volem? Volem un CAP amb quins serveis? Què és el que exactament volem?
I per quina població estem pensant? Per 10.000 o per 15.000 futurs? No, 15.000. I és anar bé aquí o volem fer-ne un altre i molt més gran, gairebé una cosa mig hospital amb un gat i Tiana? No sé, hem de saber què volem fer i planificar bé. Això és el que a mi m'agradaria. I escollir el lloc. I escollir el lloc, d'acord, doncs amb el pla d'equipaments que ens han portat, doncs mirar-ho, clar, això és una cosa llarga, perquè igual s'han de fer alguns intercanvis, però bueno, vull dir, quan ens hi posem, ho podem fer. És tan llarga que inclús ens sap greu que el senyor d'Arbre no podrà inaugurar-ho. No, jo puc estar allà com a persona que... Ah, bueno, això sí, vull dir que... No, vull dir com a responsable. No vull dir tant de mal, senyor Vallespinós, jo no vull viure molts anys, encara que no sigui en vida política, jo penso viure molts anys. Que sí, que sí. No, no, home, per suposat. A veure, com el senyor Vallespinós sap que ha sigut alcalde, s'ha de mirar en un futur. Sí, això sempre. S'ha de mirar en un futur. I encara que no siguis alcalde, també. Bueno, però és per quedar bé, eh? Vale. I què hem de mirar? Que tard o d'hora arribarem als 10.000 habitants. Hem de tenir un cap. No pot ser esperar que tinguem els 10.000 per començar a negociar. Això ho has de fer abans. Però és que ja tenim un cap de 2.000 i som més de 9.000, que s'hagués hagut de fer abans, això, senyora Guàrdia. Abans tard, com sempre. Era la regidora també d'això. És que El cap, com ha dit el senyor Vallespinós, ja el tenim. És de Montgat. Per 2.000 persones, amb uns serveis de més. També m'agradaria que les coses es diguessin pel seu nom. Com ha dit el senyor Vallespinós, és un centre de salut, no un centre de salut rural. No, he dit equiparable a un centre de salut rural perquè la gent es faci una idea. Perquè és molt més fàcil parlar clar i posar exemples clars perquè la gent parlem clar, que no dona tantes voltes com per a vostè. Equipaments rurals, els metges hi van dos cops a la setmana i aquí els tenim cada dia. Bueno, és que aquí teníem alguns serveis que eren així, senyora Guàrdia? Em sembla que vostè no em deixarà parlar avui, no? Sí, i tant. Gràcies. Ha parlat molt, també. No he parlat tant ni com vostè. Però clar, aquí és l'únic lloc que vostè deu tenir veu. No, perdoni, jo tinc veu a molts llocs. Jo segueixo. I vol li dir que em connecta, Jo tinc veu a bastants llocs i a bastants més llocs que... Jo l'he sentit per la ràdio i la televisió i tenia veu. Oh, quina paciència, de bo. Penso que és una cosa que pot ser molt bona pel poble. Es faci quan es faci, es consensi quan es consensi, sigui on sigui, serà molt bona pel poble. No tingué que baixar Montgat, que és el cap nostre. Però clar, això és una cosa, com he dit, que no es pot mirar d'avui per demà. S'ha de mirar en un futur, com moltes coses s'han fet. El pavelló, la residència, quan es va fer, vull dir, tot amb visió de futur. I penso que és una cosa que per anar bé s'ha de consensuar, lògicament. Vull dir que no és una cosa de govern, és una cosa de poble, com tot. És una cosa de poble. I ja callo perquè vostès puguin seguir parlant. Bé, estem arribant ja al final del programa. Queden com uns 5 minuts només. Llavors, sobre l'últim tema que hi havia previst per avui, us faré una pregunta i que cada una faci una reflexió al voltant d'això. ¿Vale? Vull acabar, més que res, una reflexió col·lectiva. ¿Vale? Llavors, ja ho ha mencionat abans la Montse sobre la Casa de Palmera. A mi el que volia plantejar és el deteriorament i la manca de conservació que ha patit la Casa de Palmera. Per què s'ha arribat a aquest punt i com es pot evitar que passi el mateix amb altres equipaments municipals abans que sigui massa tard? Vale? Llavors, per exemple, comencem aquest cop amb el Ferran i que cada un en faci una reflexió o d'acord? I acabem així. Espera, la Casa de Palmera té un projecte molt concret, hi ha un projecte constructiu, hi ha un projecte museístic, deu estar en algun calaix de l'Ajuntament, i sobre hi havia un conveni amb la Diputació de Barcelona i hi havia un altre conveni amb la Generalitat. Tot això havia de ser el Museu Roland Anglada i degut, que no sé si ho sabeu, però jo crec que sí, que l'any 2010-2011 va haver-hi una forta crisi econòmica, tot això se'n va anar a nòmines. I mentrestant no s'ha fet absolutament cap cosa alternativa. Per tant, jo abans de buscar les destinacions a la Casa de la Palmera, jo crec que cal ressuscitar aquell projecte que hi havia i si es decideix que allò és obsolet o que no val la pena, doncs fins i tot hi podem posar-hi la policia municipal o la banda de música a la Casa de la Palmera.
Però primer hem de decidir si una cosa que hi havia en compromís de la Diputació de la Generalitat serveix o no serveix. Gemma, anem cap a... Jo el que crec és que cal reflexionar sobre en quin concepte tenim el patrimoni en aquest poble. El mateix Ajuntament té un catàleg de patrimoni, està inclòs a la Casa de la Palmera, després d'una, suposo que no facin negociació amb la família Vilaclara, s'aconsegueix la cessió d'aquesta casa per l'Ajuntament. I al final és el mateix Ajuntament qui la deixa perdre perquè no se li fa el manteniment. Jo, primer de tot, la reflexió de si ens ho creiem, doncs apliquem-ho, eh? I intentem tenir les coses en condicions i aplicar la protecció del catàleg, ni que sigui la mínima, ni que sigui per un tema de seguretat. Val? Primer, això. I després fem una mica de... O sigui, no pot ser que cada vegada que arribi... un govern, encara que sigui del mateix color, però amb noves persones. No pot ser que cada vegada que aparegui una persona aquí que vulgui fer-se la seva carrera política i entri a l'Ajuntament, no sàpiga la història i el passat del poble i com hem arribat fins aquí, perquè hi ha projectes de poble que són llargs i no només em refereixo a equipaments, sinó del concepte de quin poble volem. I això es comença a l'any zero i es va evolucionant. I a partir d'aquí, o sigui, no pot arribar algú i treure's de la xistera, inventar-se un poble nou i desconèixer completament doncs, tot el que hi ha al darrere de molta feina, de moltes persones doncs, que han passat, no només per l'Ajuntament, sinó per diferents entitats o per diferents càrrecs de diferents confiances i que han ajudat a que Tiana sigui una mica com és. Llavors, jo ara no sé què s'hi ha de fer a la Casa de Palmera perquè no sé ni tan sols si l'informe que ens han presentat me'l he de creure del tot perquè ens estan avisant que han estat ruïnós. Almenys han estat ruïnós econòmic, clar. És que portem molts anys sense fer-hi res. Llavors, no sé què s'hi ha de fer ni com s'ha de fer. El que sí que sé és el que no s'ha fet i en quin paper queda el patrimoni i la història local en tot això. Vull dir, tenim un catàleg. I si ni el mateix Ajuntament té cura dels seus equipaments i dona exemple, com volem després obligar els propietaris d'aquestes cases tan grans que costen tant de mantenir a que les tinguin en condicions o que preservin tot aquest patrimoni arquitectònic i cultural? Perfecte. Amb Montse? Sí, a veure, ens van passar un estudi de viabilitat, com deia la senyora Linyan, sobre la Casa de la Palmera, que, home, era bastant, bastant tristot, senyor Vallespinós, la veritat. No sé, potser se caldria mirar-ne una altra per aviam si es pot salvar alguna cosa i es pot fer aquest projecte que a vostè doncs, sembla que li fa il·lusió. Però no és que em faci il·lusió, és el projecte que hi havia. Que hi havia, però... I quan jo vaig deixar de ser alcalde... Quan jo vaig deixar de ser alcalde, la Casa de Palmera tenia fins i tot palmera, eh? Ja. Bueno, doncs aquest estudi de viabilitat doncs, diu que s'està en estat ruïnós, que es podria arranjar, però clar, posant-hi una quantitat de diners doncs, que a Tiana no ens ho podem permetre, vull dir, perquè se'ns acaben aviat els diners d'aquí. Màxim posaven doncs, que potser es podria aguantar la façana, però la façana també és més per un romanticisme que no pas perquè tingui arquitectònicament gaire valor. La veritat també és aquesta. Aleshores, s'haurà de valorar molt bé si val la pena invertir aquests diners per mantenir la façana o val més ja tirar la terra i mirar quin ús s'hi dona a tot el terreny, perquè mantenir la façana també ens condicionaria molt. Jo crec que per la resta d'habitatges, bueno, de cases que tinguin i en quin estat es troben doncs, els altres edificis doncs, de l'Ajuntament de Tiana, hauríem de saber en principi quants i en quin estat es troben. Hauríem de fer un informe i una inspecció tècnica per veure que s'hi hauria de fer. I jo penso que
una de les solucions que estaria bé és donar-los un ús i que tinguin una rendibilitat i que aquesta rendibilitat permeti la conservació, d'alguna manera que s'autofinanci la seva conservació. Per exemple, la casa de la Delfina. Vull dir, està en un indret doncs, preciós, aquella casa, vull dir, està molt cèntrica al poble, potser ja s'hi podria fer doncs, una cafeteria, a la tarda es pot posar unes taules a fora, vull dir, donaria un ambient al poble, o es pot fer, doncs, no sé, un lloc doncs, que un cantautor doncs, als vespres pugui cantar i es fa un pantomac o una cosa, i llavors es dona una concessió, s'arregla, es dona una concessió i que es tingui la mateixa concessió que pugui anar mantenint i ajudi a anar mantenint doncs, els diferents edificis del poble. Jo penso que amb bona voluntat doncs, i entre tots doncs, es podria mirar de trobar a veure quina és la millor solució. Clar, en tenim, em sembla, que uns quants i tots alhora potser no podrà ser. I a la millor el que volíem fer amb tota la bona fe d'arreglar un gran edifici i fer-ho molt maco, no ho podem fer. Hem de fer una miqueta menys. Però bueno, val més fer una miqueta menys i que ho tinguem i que a poc es anem autofinanciant i que en puguem arreglar més. Que no pas és una llàstima molt gran doncs, que perdre edificis, encara que tinguin poc valor perquè fan maco al poble. I anar amb aquests pobles que veus cases antigues, doncs trobo que dona una prestància, no? I és la història del poble i això és bonic. I aquí, doncs, malauradament, s'ha perdut la casa de la Palmera. La Palmera. Perfecte. Acabem amb la Marta i el Jaume i ja tanquem l'hora de l'any d'avui. D'acord? Jo seré molt breu perquè el Jaume tindrà més que explicar que jo. El deterior de qualsevol edifici és el manteniment i no hi ha res més. I vull dir-li al senyor Ballestillós que jo he vist aquest projecte. Jo l'he vist, Val? El projecte de Lola Anglada, un projecte molt ambiciós, molt maco, però que em sembla que s'anava cap als 2 milions, Però hi és a l'Ajuntament i jo l'he vist. Pagaven 3, Que no hauríem de pagar nosaltres. A veure, jo he dit que l'hem de pagar nosaltres. Jo he dit que jo l'he vist, que és faraònic, és preciós i que costa això. No he dit jo qui l'ha de pagar. Jo no he dit qui l'ha de pagar, Cuidado. Jo no he dit que l'hem de pagar nosaltres, la Generalitat. Llavors, quin problema hi ha? Llavors, quin és el problema? Jo he dit que hi ha algun problema. Jo només li he dit al senyor Vallespinós que aquest projecte jo l'he vist, perquè ell ha dit que no sap si està en un calaix, si està, i jo li he dit que jo l'he vist. O sigui, que hi és, aquest projecte, i punto. Ja està. Ja ho sabíem, que hi havia aquest projecte. I un altre. També vull agrair, senyora Liñán, que no tot és culpa meva. Això no és culpa meva. Vale? Vull dir, perquè tot l'altre és culpa meva, que si jo estava a Esquerra el 2015, això no és culpa meva. Vull agrair que no m'ha nomenat, que potser que per culpa de manteniment dels edificis no és culpa meva, Vull dir, això també agraeixo, que no m'hagi posat a mi. Vale? Vostè és que també, com que vol tenir aquesta ànsia de protagonisme, necessita que la reguem una miqueta. No, però que també agraeixo... La resta ja té àvia i si no en té, doncs miri, em sap molt greu. Que també agraeixo de que no tot és culpa meva. Escolti'm, és que jo sóc coherent amb el que dic i a vostè li demano responsabilitats quan n'ha tingut. Quan no n'ha tingut, no li demanaré mai responsabilitats si vostè no n'ha tingut. Sí? Jo, si em permeteu, ara, en relació al tema que parlava el senyor Vallespinós, 3 milions d'euros em sembla que era el cost del projecte i si estava finançat, o sigui, era 1 milió de l'Ajuntament, 1 milió de Diputació i 1 milió de Generalitat, si no estic equivocat. Era un projecte, per lo que és el pressupost de Tiana, un projecte faraònic. No tenim mai una disponibilitat tan gran com per fer una única inversió. Quants milions ha posat a l'Institut? A l'Institut és una cosa que recuperarem. Però quants n'ha posat? N'hem posat, em sembla que són 1,7. Com que diu que no tenim capacitat de posar-ne un... No tenim. Ara no tenim. Tenim això perquè l'Arsal, si vol, comencem, tirem enrere. No, era una pregunta. L'Arsal va dir fer... No, això el senyor Mateu Hernández també li pot explicar al senyor d'Arbre, perquè també ho va fer ell. Va trobar subvenció i ho va fer. Estic totalment d'acord en que el patrimoni s'ha de conservar. D'entrada, el pla d'equipaments es fa per això, per saber quins equipaments tenim i en quina situació estan i quina inversió necessiten cada any per anar-se'n. Però l'equip de govern podria anar fent manteniment de les seves coses, no? Ordenar que el fessin, no? És el que ja tenim, ja ho sabem, no?
Necessitem un pla d'equipaments per saber que s'ha de mantenir una casa que està en el catàleg de patrimoni. S'està fent un pla d'equipaments. S'està fent un pla d'equipaments. Jo li vull deixar una pregunta per la propera tertúlia, aquí, que ha dit que recuperaran els milions de l'Institut, que m'agradaria saber què estan fent per recuperar-los, quan els recuperarem i com els recuperarem. Perquè ara s'ha tret això de la xistera com per contestar-li a Ferran Ballestinos perquè calli, però les coses s'han d'explicar. No, no he callat, eh? Tu que el recuperarem. No, no he callat, perquè el Ferran Ballestinos no es pot callar ni sota l'aigua, però... Una cosa personal meva. De moment l'Ajuntament els paga, però jo entenc que recuperaran aquests milions. Com? Perquè dir les coses és molt fàcil. Bueno, doncs com vostè... Què estan fent? Dir les coses... Què estan fent per recuperar-los? Dir les coses és molt fàcil. Aquests diners es recuperaran. Però per això li pregunto, què estan fent per recuperar-los? Es recuperaran. Però com? És que m'ho apunto. És que ho he dit moltes vegades, perquè això s'està gravant. M'ho apunto. No ho he dit tantes vegades que recuperaran, que com ho recuperi, això li sortirà no sé quantes vegades. En relació amb això, amb els equipaments, jo crec que s'ha de fer el pla d'equipaments. I un cop tinguem el pla d'equipaments, sabrem on s'ha d'invertir. Però no està fet ja el pla d'equipaments. No ha dit abans que ja està fet el pla d'equipaments. No, està nerviós avui. Està nerviós. No escolta. Ja ha dit la senyora Torres, li ha dit que s'ha fet la fase 1 i ara s'ha de fer la fase 2, la fase 3 i la fase 4. I això ho ha dit la senyora Torres. Si pues no sé si tindran temps d'acabar-lo, aquest mandat, vostès, aquest pla d'equipament. Pues un cop s'hagi fet el pla d'equipament i sabrem on estan els equipaments, com estan els equipaments, sabrem què s'ha d'invertir en cada equipament. I és una cosa que el patrimoni és evident que no s'ha de deixar perdre. Però tampoc s'han de, entenc jo, des del meu punt de vista, procurar fer equipaments faraònics, com s'han intentat fer fins ara. Que entenc, trobo molt bé el projecte del Museu de l'Amblada, però potser no calia invertir tants diners. Sé que va venir una mala època, que fins al 2010 i el 2011 va esclatar una crisi impressionant. Impressionant que ens va afectar a tots. Que potser un parell d'anys abans potser hagués pogut encarar, doncs no li dic que no, però en el 2010 no era el moment de... Encara això, i per això s'ha quedat així. Perdoni, que aquest projecte del Museu de l'Anglada faraònic, que l'està qualificant tota l'estona faraònic, que també era del seu partit. Home, jo em sembla perquè, que... Perquè el seu partit tenia la regidoria de cultura també en aquell moment i no una cosa li tocaria de responsabilitat. No, és que com que es va oblidant constantment que vostè govern, que Esquerra governa... Que estava el senyor Muñoz governant amb Convergència. No. Allà no era? Ja no hi havia Esquerra? No. Jo diria que en el 2010 no estava Esquerra. No. Això es va fer abans del 2007, senyor d'Àrbara. I miri quina data porta el projecte aquest que em fa tant d'il·lusió que hagi de la Guàrdia. Jo tinc una notícia del punt del 14/10 del 2009. Ja n'encarga la redacció del projecte arquitectònic del Museu de l'Anglada. I hi van haver-hi projectes... Del 2010, 7 d'abril del 2010, sí, però van haver-hi projectes anteriors. I ara presenta el projecte del Museu Lola Anglada per aglutinar l'obra de l'artista. Abans, el 2007, ja hi ha projectes del Maristany, hi ha projecte museístic del Ciutat Miracle. Jo ja li dic, no sé, 14... Bueno, jo si vol, li llegeixo una cita del Mundo i que també veurà, però li dic que no. L'Ajuntament de Tiana ha encarregat als arquitectes Jordi Maristany i Joan Galimany la redacció del projecte arquitectònic del Museu Lola Anglada. És una notícia del 14/10 del 2009. Vull dir, no sé... Que hi dic que n'hi ha d'anteriors. Hi havia la senyora Maria de Gádor quan es va bellugar tot això. Ja li enviaré una foto amb el senyor Giral Miracle, un servidor de vostè i la senyora Maria de Gádor amb la foto amb el Giral Miracle. Bueno, molt bé. Doncs li agrairé. Hem d'acabar ja. Gràcies a tots per assistir a la tertúlia d'avui i confirmo que el tema de l'Institut estarà a la següent tertúlia. Perquè us ho bueno, jo no vull debatre, si no cal, eh? Jo només vull que aclareixi les coses, a veure si les pot aclarir. No, però estarà perquè crec que necessita fins i tot un monogràfic, si fes falta. Llavors, res, moltes gràcies per les vostres reflexions i fins la propera. Gràcies. Molt bé, bona tarda a tothom. Jo, abans que puc dir una coseta per acomiadar-me, m'acomiado de tothom. Ha estat un plaer per mi, doncs, ser la primera vegada que debato.
Us agraeixo molt la paciència a tothom i m'hi he fixat per aprendre'n. I abans d'acabar, doncs, volia dir una cosa, que Junts per Catalunya estem impulsant la creació del Consell Local per a la República i que aviat hi haurà la legitimació dels grups impulsor amb la constitució de la Junta Rectora de Tiana, que si algú de Tiana hi vol participar, doncs que estem oberts, doncs, a rebre més gent amb les mans obertes. Una pregunta li voldria fer. Una pregunta. Sí. I quina república és? La Tercera República Espanyola o la Primera Catalana? Perquè, com que no ho he dit... Jo diria que seria la Segona Catalana. Ah, vale, la Segona Catalana. Sí. Després del Pau Claris, diguéssim. Doncs pues mira... Sí, més o menys. Vale, vale, doncs pues prenc nota. D'acord. Que si vol apuntar, senyor Vallespinós, que l'esperarem. No, jo per la Tercera Espanyola sí, però per aquesta no, perquè veig que no anem bé. Bueno, que anem una mica republicans és que ja anem acostant posicions i això ja està bé, no? Es comença per aquí. I personalment sempre bé. Molt bé, gràcies. Molt bé, bona tarda, gràcies per tot. Bona tarda a tothom. Bona tarda. Adéu, bona tarda. Adéu.